Hi havia una vegada una família de dracs que vivien en una galàxia de color negre. Hi havia dracs, hi havia dracs, hi havia dracs, hi havia dracs molt grans i dracs molt petits. En aquella família de dracs hi havia un cargol i una serp. La família anava a una reunió per decidir qui seria el rei. Prou! Hi havia dos criatures que volien ser el rei. Hi havia un globus i una mofeta. La mofeta tirava pets tòxics i el globus tirava aire envenenat. Els dracs no els van agradar i així que se'n van anar. Bye bye, goodbye. Bye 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 bye, goodbye. Ei, que estem a punt de començar. Vinga. Hi havia una vegada un gos. Un gos. Que es passejava tranquil·lament al costat d'una piràmide. I va entrar a per el taló màgic. I va agafar el taló. Quan el va agafar, va sonar una alarma. I es va escapar amb el seu tractor. Es va distreure mirant unes mòmies i va xocar contra un arbre. Després de 8 hores volant,